Avui estem a 17 de gener i se suposa que, segons els nostres refranys, entre avui i el dia 19 havien de ser els dies més freds de l'any a la nostra latitud. I ja veus, quan he pujat al terrat avui, el termòmetre marcava 20 graus Celsius, una temperatura més pròpia de març, d'abril o de maig que no gens de la meitat del mes de gener. I és que els temps estan canviant, per molt que s'empenyen les persones negacionistes a dir que no hi ha canvi climàtic i que tot això de l'emergència climàtica és un invent de les hordes comunistes que no fan més que alarmar en benefici propi. Segurament, per això, la ultradreta ha aconseguit influir sobre els populars perquè els cotxes tornen a invadir les grans ciutats o que l'ampliació del port es puga fer amb total impunitat.